avui no tenien classe. Bé, ja m'anirà bé, perquè he treballat tota la nit i estic molt cansada, m'anirà bé descansar. Aquesta casa ja no és el mateix des que no hi ha la Júlia. Ara ja mai estem juntes. Però bé, m'anirà bé anar a descansar. Estic que no m'aguanto. Va enamorar d'un italià i d'un dia per l'altre ens va deixar per anar a viure amb ell. Sí, ja saps que és una de les meves millors amigues, però hi ha cada dona que fa cada tonteria per un home que de veritat, que no es pot aguantar. Ai, espera, que potser se'm tanqui el mòbil i no sé si tinc el cargador. Doncs sí, ara tenim una habitació lliure i ens toca pagar cada mes, però bueno, què hi farem? Això sí, estic rebentat! Ja se sap que per trobar bones ofertes cal triar i rebre molt! Una cartita de que t'escrivi, que te sueño y que te quiero tanto, hace rato que mi corazón latiendo por ti, latiendo por ti. Paula, amb aquestes hores vens de fer esport. I tant, són les millors. I tu d'on vens ara? Oi, de comprar. Estic rebentat! Uf, aleshores ja en som dos. De comprar, no deies que venies a fer esport? Sí, em referia de cansada, que els dos estem cansats. Ai, calla, nena, t'encantarà tota una ganga. A veure, què t'has comprat? Res, dos tonterietes. Va, ensenyem. Mira quin superfantàstic cinturó de Tommy Hilfiger. Què et sembla? Com qualsevol altre. Ai! Paula, tu sempre d'esport. Normal, que no hi veges la diferència. Llavors, millor no t'ensenyo la jaqueta d'Adolfo Domínguez. Total, no la sabràs apreciar. Què hi vols ser? Per mi aquesta jaqueta és igual que qualsevol altra. Oh! Això no ho diguis, eh? Sort que en aquesta casa hi és la Martina. Ella sí que sap apreciar les bones marques. Oh, sempre igual. Vaig tota suada. Doncs vés a dutxar-te. Ai, ja anava, però deixa'm descansar 5 segons, que acabo de vindre de córrer. Home, per això ho dic. No ho diràs pas per la suor. Ui, tant que sí. Sempre tan maniàtic. Maniàtic no, més aviat pudorós. Ve a ser una mica el mateix. Sí, però en matisos diferents. Ah, no? Ara veuràs. Uf, Enric, vinc de córrer tota una hora. A més, arrib més ràpid. No sents l'olor? Prou, t'he dit que no, eh? Vols que m'apropi una mica més? T'he dit que no em mogues ni un pèl més. Ups, se m'ha escapat. Va, home, que sóc una bona, que no suo. No pas, bonica. Ja m'agradaria, però no, eh? Què dic? Que no, eh? Enric, mira... Para! Paula, para! Para? Vinga, el que diu que no és maniàtic. Vinga, tu quieta aquí, no em moguis gens, eh? Para, no ve que m'estic passant. Ni parlar-ne. Ara veuràs. Paula, no, eh? Paula, no seràs capaç, eh? Que no seré capaç, dic. Paula, t'he dit que no! Ets una despreciada! Hi ha molt d'orgull! Però què són aquests crits? Aquest que és una histèrica! No és veritat! Perdona, Enric, però em crec més a la Paula que a tu. Ja està! Les dues contra mi! Com ets, Enric? Sempre mal pensant! Doncs com puc! Però a veure, què em podeu explicar que us passa? És que ho vull saber. Sí, no és que l'Enric diu que no és maniàtic.
Va, home, que això no hi ha qui s'ho cregui. Això mateix li he dit jo. Vols o no vols sentir la història? Sí, clar que sí. Pues llavors millor que callis, si no et quedaràs amb les ganes. Està bé, callo, callo. Doncs resulta que aquesta, eh? Aquesta sóc jo? Ve de córrer una hora i es posa tota suada com una marrana al sofà. Escolta, que no vas tan suada. Oh, i tant que sí. Enric, home, que tampoc n'hi ha per tant, eh? Vols sentir la resta de la història? Sí, continua a veure què és això tan terrible que ha passat. Doncs això, que arriba tota suada. Ah, quin fàstic! Enric, em sembla que ets una histèrica, eh? Això mateix li he dit jo. És que... Som unes roquetes. Però ens adores. Sí. Tu no. Seràs maniàtic. I tu, teixada. Sou la pera. Enric, has anat de compres? Ui, tant que sí. S'havia d'aprofitar les últimes rebaixes. I tant que sí. A les últimes rebaixes s'ha de mirar i rebuscar molt bé. Però pots trobar coses superinteressants si busques bé. Ja ho veuràs. A veure, ens n'hem quedat a comprar. Mira quin super, mega, fantàstic cinturó. No m'ho puc creure, Tommy Hilfiger. Tant. Com ho has endevinat? Paula, però si està claríssim. I què més t'has comprat? Mira, una jaqueta preciosa d'Adolfo Domínguez. A veure, ensenya-me-la. Té, què et sembla? M'encanta. És de la col·lecció passada, no? Sí. Quant ha costat, Enric? No t'ho creuràs. 133,99. Que bé! Que sí? De veritat? Què t'has gastat per aquesta jaqueta? 133,99? I més que me n'hagués gastat. Aquesta jaqueta en plena temporada em valia segurament més de 200. Però si aquesta jaqueta és igual que qualsevol altra, Enric, només hi ha unes lletres. Oh, ets una inculta de la moda. Hi ha molt d'orgull. Un dia d'aquests et faré d'estilista, perquè facis una mica més de goig. De moment no, gràcies. Oh, seria divertit. Sí, clar, per a vosaltres dos. Ai. Enric, què em pots deixar el teu carregador? És que no trobo el meu. Oh, i tant. El tinc a la tauleta de nit. Vaig a buscar. Qui deu ser? Ernest! Obriu-me, que sóc jo! Oh, no, la Josefina! Sí, ara què fem? Fem silenci. Vols dir que no ens ha sentit? No ho crec. Noies, que sou a casa! Obriu-me, que sóc jo, la Josefina! Ai, i si l'obrim, pobra dona, em sap greu! Que no veus, Paula, que si l'obrim no ens la traurem de sobre tot el dia? Què fem? Que no obriu! No fem cap pas en fals, tranquil·les, es cansarà i al final marxarà. Jo crec que sap que estem a casa. Ai, segur que ens ha espiat per la mirilla. Ojalà, així està sabent d'una vegada, que molesta! Però noies, noies, que no sentiu que estan tocant el timbre, que he treballat tota la nit i necessito descansar, obriu! Sandra! Que m'obre! Ostres, la Josefina! Ara ja no podré descansar. L'has ben viciada, Sandra, per això no l'obriam. Sandra, torn de nit, veritat. Corre, fillet, obre'm. Ja vinc! Ho sento, noies. Noies, tardeu massa en obrir. Veu de fer arreglar aquest timbre que no sona prou fort. Martina, que em prepararies un cafè descafeinat amb llet desnatada i una sacarina. I després, unes quantes pastetes d'aquelles que teniu tan bones que m'agraden a mi. Vinga, fillet, rilen, rilen, que tu ets jove. De presseta. I què? Com esteu? Com va la setmana? Què en sabeu d'aquella amiga vostra? Aquella que va marxar, com es deia? La Júlia. Ai, això mateix, la Júlia. Què? Ja s'ha casat? Encara no? Oh? Doncs hauria de mirar de casar-se aviat. No sigui que es quedi abans embarassada, que aquesta va molt ràpid. I les coses que van tan ràpid no porten en cap més lloc sinó que la desgràcia. Ja veureu com aquesta en un parell de mesos la torneu a tenir aquí. Creieu-me que jo d'aquestes coses en sé molt. Aquí ho té, descafeïnat amb llet desnatada i sacarina. Ai, com vulgarment es diu, un desgraciat. Martina, filleta, t'has deixat la cullereta?
Ai, però si li ha portat. Ah, jo no em veig pas cap per allò. T'ho haurà semblat, Martina, aquí no hi és. Està bé, vaig a buscar-la. A veure, ara? I què? Escolta'm, Martina. Martina, porta'm unes quantes pastetes, però d'aquelles que m'agraden a mi, perquè aquestes no ho són. Està bé. Mireu a la despensa. Veus, mira, i ara amb això aquesta nena ja m'ha fet despistar. Què parlava ara, Paula, jo? Què deia? Deia que no li agrada parlar malament de la gent. Això mai a la vida, però m'acaben de dir que l'altre dia la Susana va anar... Josefina, la cullereta. Ai, gràcies, carinyo. Són aquestes, les galetes? Aquestes tampoc no ho són. Són les altres. Oh. Vaig a mirar. Aquesta nena no es fixa en res? Pues així és impossible que trobi parella? Quina joventut, fillets! Però lo que anaven. A mi no m'agrada criticar. Totes aquestes que critiquen són una bocolla de bocamolls i unes pesades. I sobretot unes maleducades. Aquesta, Josefina. Aquestes tampoc. Són les altres. Les de xocolata. Vaig a mirar. Ai, aquesta xiqueta. Així és impossible? Però és que em té el cap aquesta nena. Mare meva. Però bé, és igual. Què deia en Paula? Que no li haurà de criticar. Això mai, abans morta. Totes aquestes que critiquen i es cuiden tant dels altres, valdria més que es fixessin més en elles mateixes. Xafarderes és el que són. Una colla de xafarderotes. I en aquest barri n'hi ha massa. Mireu, sense anar més allà. La del quart es passa tot el sant dia a la botiga de baix criticant a tothom. Que si l'Anna va massa curta. Que si el Venancio del segon A se les fa amb la Trini del segon B. Que si en aquesta casa hi ha un mariposón. Que el del quart se les fa amb el cinquè. Jo ben a gust li diria, i tu què, eh? I tu què? Que te les fas amb el del sisè, amb el viudo. I t'ho puc dir perquè ho sé segur, perquè t'he vist i t'he sentit. Però jo callada i sense dir res. Mireu, sabeu? Cremallera. Però m'acaben de dir. Aquestes? Aquestes, fillet, gràcies a Déu, ja era hora. Oh. Mm. Què ens anava a explicar una història? Ara estic menjat. Déu meu, quina dona. Què ens l'explica o què? Explicar el què? Allò que ens volia dir, el que li havia dit el botiguer. Ah. Ara m'ha marxat del cap. Ai, doncs ara no sé el que volia dir, potser sí que jo, és coses de l'edat. Que bones que són aquestes galetes, Déu meu. Perdoni, Josefina, m'estaria una bona estona amb vostè, però acabo de vindre de córrer i com comprendràs me'n vaig a fer una dutxa. Ja ens veurem quan torna, sí? Bé, filleta, bé. Jo me'n vaig a rentar els plats. No fa falta, Enric, ja ho vaig fer jo ahir. Enric, agafa galetes, home. No, estic a dieta. Agafa't tu. No, no, gràcies. Mengeu massa poc, us ho tinc dit. Mengeu massa poc, però no m'escolteu. Ai, ara què hi penso? Me'n vaig a la meva habitació, que he de fer una trucada super, super, super important. No, queda't, nena, que no em fas cap de nosa, queda't aquí, la fas des d'aquí. No, de veritat, Josefina, és que no vull molestar-vos. Vaig a la meva habitació. Oh, quin greu que em sap, perquè ara no podem saber ni amb qui parlo ni el que diu, eh? També he de fer... Què? Mira, saps què? Endreça la roba a l'armari. No voldria pas que s'embrutés. Oi, Sandra, filleta. Et toca viure en una colla que déu-n'hi-do, eh? Sí. Escolta'm, vols dir que no fora hora ja de que visquessi sola? Ves, m'agrada viure en companyia. Ai. Escolta, et voldria fer una pregunta, però és que és una mica així indiscreta.
És que hasta mira, hasta m'agafa cau i tot. Va, pregunta'm. Escolta, aquest xicot que viu aquí amb vosaltres, aquest tal Enric, vols dir que no és una mica així d'aquest? Aquest és el gran misteri d'aquesta casa. Ah, que tu també t'ho pensaves, això, eh? Clar. Quina hora és? He de marxar de seguida. Ah. No em puc quedar ni 5 minuts més. Està a punt de començar la telenovela. I no voldria pas perdre-me. He de saber el que passa amb el meu Roberto Alfredo. El pobre ahir es va assabentar que la seva filla no era seva. Què et sembla, tu, això, eh? Aquesta telenovela. És boníssima. Quin greu que em sap que hagis de marxar. Ai, no. Em quedo aquí i la mirem les dues juntetes i així encara serà més divertit que podrem discutir la jugada. Ja m'agradaria. Però la veritat és que he treballat tota la nit i necessito descansar una mica. Ai, doncs així tranquil·la, carinyo. Ja ho farem un altre dia, veritat? I tant, això mateix. Saps què he pensat, Sandra? Que m'emporto totes aquestes pastilles. No fos cas que per culpa d'això us baralléssiu. Penso en tot, eh? Ai, quina sort teniu de tindre'n per veïna. Bé, me'n vaig perquè encara començarà. T'acompanyo. No, però si no fa falta, tranquil·la. Queda't aquí, tranquil·la. D'acord, adeu. Adeu.